amics de Girona. Quan hem arribat al campament hem rebut la salutació del porrer. Ara serà el batlle de la ciutat el que adreçarà uns mots a ses majestats. Bona nit, majestats. En nom de totes les ciutadanes i ciutadans de Girona us donem la benvinguda a aquesta ciutat que tots estimem tant i que voldríem que vosaltres estiméssiu també. Sabem que esteu cansats, però us voldríem demanar que portéssiu a la nostra ciutat i al món sencer pau i joguines. Benvinguts! No us mogueu, majestat, us ho preparem al micròfon. Seieu, gràcies. Tal vegada no l'entenguem, però sabem que ha fet seriosos esforços per poder-se adreçar a tots els gironins. La màgia... Ara li podrem passar el micròfon i podrà dir-nos uns mots. Salam! Salam! Animori al Rashidi! Animari Hanibu! Animana! Animari Hanami Nikaka! Anima! Anima Maikalam! Anima Alibana! Suposo que no cal traducció. Ha dit ben clar, nens i nenes de Girona, estem molt contents d'estar un any més aquí amb vosaltres. Estem una mica cansats, perquè la feina ha estat feixuga per arribar. Però ara continuarem. Continuarem descansant una mica i treballant tota la nit per tota la mainada del món. Però sabem que té quelcom més a dir. S'ho ha preparat perquè, esclar, el seu català no és massa bo. Però creiem que val la pena escoltar-lo amb interès. Nens i nenes de Girona. Salam! Venim de molt lluny. Ens guia una estrella. Som a Girona, ciutat molt maca. Oh, Girona, quina ciutat més bonica. Salam, Girona. Nens i nenes de Girona, us vull preguntar una cosa. Heu sigut bons minyons? Heu sigut macos? Sí! A dormir ben aviat i de pressa, que nosaltres tenim molta feina i que ens agrada tant. Visca els Tres Reis! Esperem un moment i la cantarem plegats. Roses a tota la gent. Repòs abans de començar una gran i llarga nit. Amics, a dormir d'hora.
Amics, fins aviat. Bona nit. I cantem ben fort de Bellnou la cançó dels Tres Reis. Tres Reis de l'Orient. A la plaça del Vi estem acabant ja aquesta transmissió dels Reis 5 de gener de 1993. Hem recorregut tots els carrers de la ciutat de Girona per on han passat ells i l'acabem aquí amb aquesta festa. Ja ho heu sentit dels Reis, ja ho han dit. Hi haurà pau i joguines per tots. Ara el que heu de fer, heu de vindre, heu d'anar cap al llit a dormir perquè els Reis tenen molta feina i han d'anar a tots i no s'hi poden torbar gaire. Amb aquesta neu...